Una vegada la situació sanitària ho va permetre, van ficar en marxa este taller dirigit a persones amb diversitat funcional, que té com a objectiu formar a l'alumnat, fomentar la seva autonomia personal i, per un altre costat, reforçar el treball en grup. A més, este taller també serveix de respir familiar, un taller que ara fa un paró per l'estiu i que es reprendrà de nou al mes de setembre. Són 2 grups de 7 persones cada un, ara en funció per el tema sanitari de la pandèmia venen dies alterns, però en total són 14. Estem arreglant els jardins, també així fora, arreglar el que són les zones de l'auma, a podar, a granar, estan per exemple ara netejant la zona d'esta de la Morera. També fem manualitats amb materials reciclats, ara estem a veure si fem llibretes en paper reciclat. Eixim a netejar els jardins. Llevem les broses, podem los setos, agarrem la poda, la posem allí al puesto. A vegades juguem a jocs de l'horcat i per endevinar les paraules. Estic molt agut, Jo també. me lo passe bé.